reconec que ets molt fort, però et diré una cosa, no n'ets prou per desfer-te de mi. No sé si ets conscient de la teva estupidesa. No vull acabar aquest combat sense que un de nosaltres perdi per sempre. Sí, i ja veuràs com seràs tu. Aixeca't, el combat encara no s'ha acabat. Això que has vist només era el començament. Que vinc! Què? Com va això? Mira! Un, dos, tres, Això deu ser un malson! Ja n'hi ha prou de broma. Jo vull lluitar. Vinga, decideix-te a mostrar-me els teus poders. Em sembla que no m'has entès la tàctica. El que tu no saps és que si faig servir la meva energia viuré menys temps. Però com que em veig obligat a triar, ara et demostraré de què sóc capaç. Suposo que estàs disposat a lluitar. I tant que n'estic, i deixa'm dir-te que la teva demostració no m'ha impressionat gens. Estava a punt de creure't, però no pots fer res. Doncs desperta't, perquè ara seré jo qui atacarà. Però què dius? Tu no vols atacar el gran Satanàs? Tu m'has pres els qui jo estimava. I no t'ho perdonaré. No, no pot ser que després de tot el que t'he fet encara estiguis en condicions de lluitar. Un, dos, tres, bolla! Aquesta vegada segur. Aquest combat acabarà i ens en sortirem un dels dos. No fa gens de bona cara. Un, dos, tres, bolla! No te penses bé, mira! No te penses bé! Encara penses que m'ho guanyaràs? Tu no t'has mirat! Ja pots venir! Que no veus que em queda un braç per lluitar? Que no veus que em queda un braç per lluitar? Em travessaré! I s'ha acabat! És mort! Em sembla que no pot ser. No m'havia guanyat mai ningú. No hem acabat encara, no deixaré que el meu llinatge s'acabi així com així. És fill meu, i algun dia us vindrà a demostrar que en Satanàs cor petit no mor i que el poder del mal de fet és immens.